Senyor, ens fa por gastar la vida, però la vida tu ens l'has donada per a gastar-la. No es pot economitzar en estèril egoisme. És treballar pels altres, encara que no paguin. Fer un favor a qui no el tornarà. Gastar la vida és llançar-se fins al fracàs. Si cal, sense falses prudències. És cremar les naus en bé dels altres. El ble que crema dóna vida. Gastar la vida no es fa amb gestos ampul·losos i falsa teatralitat. La vida es dona senzillament, sense publicitat, com l'aigua de la vessant, com la mare dona el pit al seu infant, com la suor humil del pagès. El ble que crema dóna vida. El futur és un enigma. El nostre camí s'interna en la boira, però volem seguir donant-nos perquè tu estàs esperant en la nit, amb 1000 ulls vessant llàgrimes. Obrint clarianes per veure junts el món, que el teu cor camini per tots els racons. Cada dissabte a Oriol Cat.